L'Agència Catalana de l'Aigua ha comunicat a l'Ajuntament que en els propers dies començaran les obres del col·lector d'aigües residuals que ha de connectar Llanars amb la depuradora de Camprodon. L'obra, que afecta un tram urbà del municipi, ha precisat de diferents treballs administratius i tècnics per tal que es pugui dur a terme. Bé, implica donar sortida a un tema, com bé dius, que quedava encallat des de fa molts anys i, per tant, jo crec que avui és una gran notícia poder dir i poder anunciar que la Generalitat de Catalunya, a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs donarà sortida a aquestes obres llargament reivindicades. Tenim una mancança dels aigües residuals que venen riu amunt, de Llanars, i el fet de construir aquest col·lector que en el seu moment va quedar com a obra inacabada, doncs crec que és una fita important, necessària, indispensable, i que tots els ajuntaments implicats hem treballat perquè puguin ser una realitat. Com bé sabeu, fa uns anys va construir, entre altres depuradores, la depuradora de Camprodon. Aquesta depuradora de Camprodon havia de donar el servei també al poble de Llanars, i aquesta connexió no es va dur mai a terme. Per tant, ara això serà una realitat. El col·lector que es va fer en el seu moment, que es va preveure en el seu moment, es va deixar inacabat, i avui aquest col·lector s'acabarà. Aquest col·lector afecta aquí a la zona que en diem del Noc, del camí del Noc i del carrer Nou, del carrer del Noc i del carrer Nou, fins a anar a buscar el col·lector que tenim aquí just a la vora del riu Ter. És una obra de dimensions no massa importants, però sí que afecta tant a vials públics com a finques privades, i això ha fet que generés certa complexitat a l'hora de dur-ho a terme. Bé, va ser una de les prioritats d'aquest equip de govern, el dia que va muntar l'Ajuntament, de donar sortida a aquest tema, com he dit, amb la implicació dels ajuntaments veïns, concretament el de Llanars, i també del Consell Comarcal. Tots junts hem aconseguit, fent pressió a la Generalitat i a l'Agència Catalana de l'Aigua, que avui això s'hagi desencallat i que aquesta agència ens hagi anunciat que aquesta setmana reprenen les obres i s'acaba d'una manera definitiva aquesta mancança que patíem els municipis de la Vall de Camprodon.